Quan en el petit aeroport de Mahun ens disposàvem a pujar a l'avioneta, no ens imaginàvem les vivències que viuríem unes hores més tard. El fet d'aterrar a la petita pista de Sabuti, senyalitzada amb molt bon sentit de l'humor com un gran aeroport, ja va ser tota una experiència. Allà ens esperava en Wee, el nostre guia, que ens va dir que teníem dues opcions: anar directament al resort a descansar o començar el safari. La resposta va ser unànime: començar el safari. La immersió és total. Estem en ple Parc Nacional de Chobe, envoltats de tot tipus d'animals, quan fa només 2 hores estàvem en plena civilització. En Wee para el motor del cotxe per escoltar. Els crits dels ocells avisen que hi ha un perill a prop. Silenci absolut entre nosaltres. De cop el veig. Majestuós, elegant, impressionant. Poc abans de que tanquin el parc, veiem un grup de búfals. N'hi ha un estirat a terra. En Wee diu que possiblement ha caigut durant una desbandada i té una pota trencada. I afegeix tot seguit: aquest animal té les hores comptades. Els seus companys també ho saben i miren d'ajudar-lo a aixecar-se, però no poden. Marxem del lloc una mica entristits. Demà tornarem. Good morning! Amb aquestes paraules, a les 6 del matí, en Wee ens ve a buscar. Cal tenir en compte que, tant a la matinada com al capvespre, caminar sols per al campament no és segur per la possible presència d'animals salvatges. Després d'un bon esmorzar amb unes excel·lents vistes, ja estem a punt de marxa.
volem anar allà on vàrem deixar el búfal ahir al vespre. I allà veiem per primer cop en Sakoti, mitja cua en l'idioma local. Està amb els seus germans Waziba i Pretty Boy II. Catino oleo, I will be aware. Adwan oleo. Catino oleo, Kamunwa olelo, Catino oleo, Kawobi owero, Kaadwan olelo. Nosaltres avui volem trobar i conèixer la manada d'en Sakoti. Els lleons viuen en grup de 2 o 3 mascles amb les seves femelles i els seus cadells. Els cadells mascles viuen en el grup fins que tenen 2 o 3 anys. A Moremi varen veure 2 cadells amb la seva mare que ja havia marxat del grup per buscar les seves femelles i el seu territori. Mentre en Sakoti vigila els cadells, les lleones, que sempre ataquen en grup, busquen l'aliment.
Aquesta vegada no ho han aconseguit. Baba yetu liye mbinguni yetu amina Baba yetu liye jina lako litukuzwe Baba yetu liye mbinguni yetu amina Baba yetu liye jina lako litukuzwe Utupe leo chakula chetu tunachohitaji utusamehe. L'endemà volíem localitzar novament la manada d'en Sekoti. Makosa yetu hey, kama nasi tunavyowasamehe wale hutukosea, usitutie katika majaribu lakini. Varen veure que les lleones durant la nit havien tingut més sort i havien caçat un kudú mascle. Utokoe na yule muovu milele. Mentre en Bathsheba i les femelles descansen, en Sekoti aprofita per menjar. Després d'un bon dinar, toca fer la migdiada. Un cop descansats, toca vigilar els dominis, i en Bathsheba i en Pretty Boy II van a fer una ronda marcant el terreny. Katika majaribu lakini utuokoe na yule muovu milele.